Un soci del Club d'Aeromodelisme de Sant Cugat, Joan Rombaut, ha estat denunciat pels Mossos d'Esquadra per presumptament fer volar la seva aeronau a una alçada superior a la permesa i interferir a la trajectòria d'un helicòpter policial, segons ha explicat la policia catalana a través d'una piulada. I a partir d'aquesta piulada, Rombaut va saber que havia estat denunciat. Segons ha explicat a Televisió Sant Cugat, encara no ha rebut cap denúncia i es va assabentar a través de les xarxes socials. Defensa que en tot moment tenia els permisos i que estava entrenant. A més, lamenta les incoherències en la informació publicada pels Mossos, ja que el vol va ser al Club d'Aeromodelisme de Sant Cugat i no pas a Sabadell. Per tant, la primera notícia que tinc de tot això va ser a les xarxes socials dels Mossos, que van publicar el vídeo a Twitter, a Instagram i crec que també a Facebook. I va ser això, la situació una mica surrealista d'ahir, que es va fer una miqueta viral a tot arreu, de que un dron estava volant a l'aeroclub de Sabadell. I això és el que avui, sisplau, que quedi molt clar, que jo estava volant al meu aeromodel i es pot veure el vídeo sobre les instal·lacions del club de Sant Cugat, de l'aeroclub de Ràdio Control de Sant Cugat. Els fets van passar l'11 de maig en el Club d'Aeromodelisme de Sant Cugat, quan Rombaut estava fent entrenaments i, de sobte, un helicòpter dels Mossos va aterrar per demanar-li la documentació. El pilot i soci del Club Sant Cugateny és esportista d'alt nivell de la Federació Aèria d'Espanya. Ha estat 4 vegades campió nacional en la seva modalitat i es troba en el top 10 mundial. El president del club, Xavier Torrades, ha assegurat a Televisió Sant Cugat que tenen tots els permisos en regla expedits per l'aeroport de Sabadell i defensa la legalitat de la maniobra. Com president del Club d'Aeromodelisme ARC Sant Cugat, vull fer constància de que disposem de carta operacional amb l'aeroport de Sabadell, de que tots els nostres pilots estan informats i que el suposat incident que va haver el passat dia 11 de maig, nosaltres donem tot el suport i recolzament al pilot Joan Rombaut perquè va fer les maniobres dintre del legalment establert. A més, com explica Joan Rombaut, es tracta d'un club federat que segueix tots els protocols vigents. El club també està a les cartes operacionals de l'aeroport de Sabadell, per tant, en teoria, ningú tràfic aeri passa per sobre nostre, però en el cas de que passi, doncs estem preparats per poder baixar ràpidament els nostres aeromodels i aterrar amb seguretat. El club atribueix la denúncia dels Mossos a un possible error de precisió per part de l'helicòpter dels Mossos d'Esquadra en calcular l'alçada. Probablement, en aquest suposat incident, va ser conseqüència del càlcul del que s'entén com altitud respecte al nivell del mar i altitud respecte a terra. Aleshores, no podem afirmar res amb cap rotunditat perquè l'aparell de vol no porta telemetria, amb la qual no podem saber si realment estava en altitud o no, però el que sí sabem segur és que per l'experiència del pilot expert que estava volant aquest aeromodel, volar per sobre d'una altitud de 100 metres sobre el terreny fa molt difícil que el pilot pugui tindre una visió real i molt exacta de les maniobres que està realitzant pel concurs, amb la qual cosa hem de suposar que hi va haver-hi poder un error d'apreciació per part de la mesura que ells van considerar que estava sobrepassada. Però, repeteixo, que tampoc ho podem assegurar amb rotunditat perquè no tenim elements per poder-ho mesurar. Així mateix, el club i el pilot neguen que en cap moment es produís cap risc de col·lisió amb l'helicòpter. Ara el pilot s'enfronta a una multa de fins a 225.000 euros. El club s'ha posat en contacte amb les federacions catalana i espanyola i ha enviat tota la informació a l'aeroport de Sabadell.